Que bé, amics. Tots junts per escoltar poesia. És com un miracle. Molt bé. Doncs ara, bueno, mentre la gent es va connectant, m'agradaria fer la presentació. Bueno, ja em coneixeu la majoria, no?, dels que us veig aquí, però sóc la Núria Miret i això és lo Des de Casa Fest. I avui estic aquí en representació de Jordi Pàmies per dir la seva poesia. El Jordi no s'ha pogut connectar per qüestions tècniques i m'ho va demanar a mi i jo estic orgullosa i em sent, bueno, em sembla que és un honor grandíssim. Suposo que se'm deu sentir bé, no? Perquè ningú fa cap comentari. Oh, quants cors, que xulo! Molt bé. Doncs, en primer lloc, vull donar les gràcies a l'organització del Des de Casa Fest i a tota la gent d'Hilert amb Idees que han ideat i han portat a terme aquesta odissea en molt poc temps i que és un festival que, com el seu nom indica, doncs és des de casa via internet. I on la gent que hi participa, són artistes de carn i ossos que es dediquen a la música i a la literatura i a la poesia i funciona amb una taquilla inversa. Si us plau, si us agrada, si us ve de gust, podeu anar a la pàgina, és hilertdambidees.com/desdecasafest i fer la vostra aportació. En el meu cas, els diners que recaptin seran donats a la Fundació Esclerosi Múltiple, que justament, si heu vist el live de les 12 de l'Abel Folch, haureu sentit el testimoni de la Magda Llobet, que també és escriptora i que pateix aquesta malaltia del sistema nerviós central, tan desconeguda encara, crònica i de moment sense cura. Vinga, entreu-hi, sisplau. I bé, ara, després dels preàmbuls, Teresa, quina il·lusió. Anem a l'ull de l'huracà, al quid de la qüestió, que és Jordi Pàmies. I per fer una breu introducció de la seva biografia, us diré que va néixer a Guissona, que es va llicenciar en Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona, el 63, que durant 30 anys va ser professor de l'Institut Màrius Torres de Lleida. És l'artífex de que Màrius Torres sigui considerat el gran poeta lleidatà, perquè Màrius Torres era considerat un poeta menor, i Pàmies el va reivindicar per a donar-li continuïtat i posar-lo al mapa. Així que, Jordi, moltes gràcies. Jordi Pàmies, entre d'altres coses, ha rebut la Creu de Sant Jordi, la Medalla d'Or al Mèrit Cultural, el Premi Jaume Fuster i el Premi Nacional de Cultura que atorga el Conca. O sigui, un currículum extraordinari. I bé, aquest recital el vull dividir en dues parts. Una, vull llegir uns poemes del llibre de Narcís i els altres, que és un llibre del Jordi que ell considera que és el seu millor llibre, no? Com l'arrodoniment de tota la seva obra. Jo, aquests dies, rellegint Narcís i els altres, per mi, trobo que tots els poemes de Jordi Pàmies formen part d'una única vànova gegant. Saps? Aquestes vànoves que estan fetes de trossos, de bocinets llisos, que són, bueno, a voltes tenen volantets, a voltes repuntets i ganxet fi, fins que arriben a l'encaix de boixets més delicat. Doncs això per mi és l'obra de Pàmies. Tots els poemes que té s'emmirallen els uns als altres i s'enriqueixen mútuament. I val a dir-ho que creixen, perquè evidentment estic parlant d'una carrera i una etapa molt gran. Marta Torres, què tal? Disculpeu, és que em fa il·lusió veure-us aquí. I, bueno, sé del cert que, per exemple, el senyor Jordi Pàmies, a hores d'ara, encara fa correccions a llibres que ha editat fa molts i molts anys, perquè veieu quina rigorositat i quin llenguatge té. I bé, per no allargar-me més, que ja m'estic allargant molt, Narcís i l'altre. I faré uns quants poemes d'aquest Anna Cabal, què tal? Com estem? Benvinguda. És una bona hora, no? 12:30, és l'hora del vermutet, estem tots aquí, fa un dia que encara s'aguante. Bé, doncs, començaré amb Narcís i l'altre i el primer poema és Atzar.
El món és, per a tu, fosca matriu, domini de l'atzar, rodó silenci, i s'entela al mirall la teva imatge, geometria d'ombra, pla tangent a l'esfera, papallona que vola cap als somnis, adolorit germà de vida efímera. Què? Com us quedeu? El següent poema els estic dient per ordre que venen al llibre. És Llenguatge. És un poema que a mi m'encanta, és d'una delicadesa extrema. Asseguts al pedrís que ombregen les moreres, vora la font del poble, company, recuperàvem la memòria. Davallen les escales en un pendent suau, sota la fronda de l'estiu, i la paraula rage, com un do amb l'aigua del passat. El temps queda abolit i una realitat velada ressuscita. El banc de l'esperit, el goig de l'amistat, és una fresca almosta de maduixes. Preciós. A més, Jordi Pàmies té aquesta capacitat d'evocar sempre amb una claredat. Les seves imatges són imatges quotidianes que a tots ens arriben perquè tots hi tenim una cosa a veure, tots ens hi veiem emmirallats. Bé, continuo. Fruit delitós. Coneixement. Identitat del jo. Quan l'arbre de la ciència ens fascina amb el fruit prohibit, la poma del desig és massa dolça. El vermell encanteri de la polpa és la set de conèixer, sense límit. Terra fosca, aglevada a les arrels del jo. El cimal, l'esperit. Obertura, en silenci, cap a l'altre. Companyia de dansa de Balaguer, què tal? Renaixement. Solitud de l'hivern. Camins de gebre en la boira nocturna. Quan sortirem de les estances fosques, el regne de la mort amb la cara velada, per tastar com un vi l'alegria del sol primaveral al costat de Persèfone. Noia de la collita. Et seguirem, porucs, encara amb les mans valves, embolcallats però, amb la túnica lleugera de l'amor, teixida a males de papallona. Ens somriurà Demeter, mare del gra, la deessa fecunda. Més el cas no pot venir, eh? Quan sortirem de les estances fosques. Molt bé, i continuo amb casa. Si la paraula és la casa de l'ésser, quin paper li pertoca al cos en l'harmonia amb un altre? A la nit, l'abraçada fa néixer altres llengües de foc. A la llar en penombra, a l'escó del silenci, al sexe i a les brases incandescents, el feix de la llenya més tendra que crema amb l'alegria de les seques sarments, espurneig de l'amor. Tot ho inflama la gràcia d'un bell joc que comença a la humida clivella entreoberta d'una balma secreta, fonament de la casa. Què tal? Molt bé. I us diré un parell més de Narcís i l'altre i després faré la segona part. Ui, és que això és molt ràpid, molt ràpid. Quanta gent! Casigalls, què tal, los de Juneda? Com esteu? I Àngeles, quina il·lusió. Molt bé, Sergio. Temps fonedís. La mort. Un rostre humà velat. Una pissarra que s'esborre. L'escàndol d'un silenci definitiu. Segur. Ulls aclucats. Arrugues que es desdibuixen. Un polsim de guix que vola quan Déu passa l'esborrador. Silenci. Així és.
Quan Déu o qui sigui passa l'esborrador, silenci. I per acabar, us vull llegir Contemplació, que parla de Narcís. La contemplació, l'autocontemplació. Júlia Fernández, què tal? La consciència. Narcís davant l'aigua serena del mirall. El jo lliure i autònom viu a l'exili interior. Feliç estadant d'un castell amb espitlleres, contempla els altres éssers que apareixen com un reflex de l'aigua. Indefinit torna sol o miratge. Fins que un dia, l'amor, secretament, trenca l'espill. Espero que us hagi agradat. A més, estic emocionada. I això que ja me'ls conec. I tot seguit, m'agradaria ara fer la segona part, començar ja la segona part del recital. No sé si el Jordi m'està podent veure perquè tenia problemes tècnics i no amb lo de l'Instagram, però si m'estàs veient, Jordi Pàmies, si no feia alguna cosa bé o no dic alguna cosa bé, perdona'm, sisplau. Carme, què tal? Visca el Poal. I us ho he dit que sóc del Poal, però els que no ho sàpiguin, sóc del Poal. Doncs la segona part serà Lluna d'estiu. Lluna d'estiu és un recull de poesies de Jordi Pàmies, del qual a Teatre de Butxaca en vam fer un espectacle meravellós que hem rodat durant molts anys, i érem tres persones que el vam fer. Jo, el David Prades, que és músic i compositor de Castellserà, que va composar les músiques per a les poesies, i el Jaume Jovells, que també va fer la tria. Són 20 poemes dits a dues veus, entre ell i jo. I, com a sorpresa, i m'encantaria ara mateix que el Jaume es pogués connectar. Jaume, digue'm alguna coseta i així et podré fer entrar, convidar-te a entrar. Perquè seria molt bonic sentir de la seva veu, que té una veu molt maca i que coneix molt bé l'obra del Jordi, i el Jordi mateix també. Jaume, a veure, fica'm alguna cosa. Una salutació, me dius que m'estimes. Ai, es nota, que som tots nous amb això. Vai boja. Aquí, ja ets aquí. Go live. Ah, t'estem esperant, Jaume, em sembla que estàs a punt d'entrar. Aquí? Molt bé. Hola. Què tal? Benvingut. Bé o no? Bé, te sento molt fluix. No sé l'altra gent com té... Mira, la Teresa Ibarra. Vinga, Jaume. No ho sé, és que soc nou amb aquestes coses. A part de ser vell, soc nou amb aquestes coses. Bueno... Però has pogut seguir la conversa? Bueno, tot. Perfecte. Bueno, primer que res, el presento, és Jaume Jovells, no? Ha sigut director de Teatre de Butxaca durant molts anys, creador d'aquest espectacle, Lluna d'estiu, i m'agradaria, Jaume, ara em sento periodista, m'agradaria que ens expliquessis una mica com vas conèixer Jordi Pàmies i quina va ser la teva relació amb ell, com hi vas entrar. Mira, Jordi Pàmies el vaig conèixer a través de l'Ajudor Cònsul. Llavors hi havia una companyia de teatre a Bellpuig que es deia La Boira Teatre, del qual era un dels membres fundadors, i el primer espectacle que es va fer sobre la poesia de Jordi Pàmies el vam fer nosaltres amb una tria de l'Isidor Cònsul, un espectacle que es deia Quan projectem la nostra minsa vida, i allí ja hi havia molt Pàmies del que coneixem i del que hem llegit. Però eren uns poemes més complicats. Sí, el llenguatge de Pàmies és complicat. Sí. Amb torsimanys que ens facin entenedors del llenguatge dels signes. Bé, havíem d'assejar quasi bé amb el Pompeu Fabra al costat per saber el que dèiem. Cosa que ara no passa, no? I amb la lluna d'estiu no passa tampoc, no? Vull dir, no, és veritat. Molt bé. Bé,
per coses de la vida, per ser del territori, per ella estar casada a Bellpuig, per jo ser de Vilanova de Bellpuig, encara que ara visca a Mollerussa, doncs la seva dona em coneixia, bé, coses d'aquestes, eh? I la relació ha sigut sempre molt bona i estic molt content de, no sé, de tindre'l com a mi. I em sembla que tu i jo tenim pendent una visita a la casa de Guissona. De Guissona. Bueno, tu i jo i el David, clar, el Sí. David també, sí. Què vols que diga més? Va. Res, ara de sobte veig que no entenc, m'està passant el temps molt ràpid. Vull que diguis dos poemes. Havíem dit de fer-ho així, però veig que no funciona, No perquè tindrem té temps. un desfase de temps. Vale. Si ets tan amable d'escollir-los i dir tu mateix el títol i... Va, casa. Casa i... Bueno, si són dos, casa i dona. Què et sembla? Perfecte. A casa sí que et puc donar l'entrada, si vols. Ah, clar, això és el que volia. Sí, perfecte. Som-hi, quan vulguis. Molt bé, doncs, amb tots vosaltres, lluna d'estiu, casa. El baluard dels somnis, casa. A la nit, en silenci, pujava del terrat, on geien tristos cèrcols amb rovell, ferralla de vells jocs. Una òliba cridava. Ai, quin calfred de por l'últim tram d'escales. Però els ulls del germà, amb lluïssor d'estels, obrien clarianes. La brisa duia un ram de gessamí que perfumava ràfecs i baranes. I tornava la joia del passat, de puntetes, ingràvida. Sota la lluna plena, dèiem amb veu molt baixa, mare... Ma. Gràcies. Mare meva, tinc tota la pell de gallina. Què és por, Potser, això? si només, potser que digues... sí, dona. Dona? O vols lluna d'estiu? Lluna d'estiu, Molt sisplau. Bueno, jo crec que els podràs dir els dos. Com va, a... doncs començo amb dona, d'acord? D'acord. També compartirem? Sí, jo crec que funciona. Ningú es Podem queixa, fer-ho. ven aquí. Mira la Nuri. Nuri, estimada. Podem fer? Vinga, som-hi. Som-hi. Dona. Món femení, recer de les hores tranquil·les. Casa, Casa. arca. Arca. Jardí. Al caire de la nit s'aturaran coloms, al ràfec de les torres o a l'espatlla dels déus. Desarem ganivets. Enbeinarem espases. Ens assegurem a l'ombra fidel però llunyana dels vells murs que acotxaven l'infant poruc amb gest maldestre i gest d'amor. Entranyes maternals de la casa, segura salvació de l'arca, breu, deleitós jardí segellat, meravella única amb noms diversos. A l'hora del crepuscle, quan s'aixeca la lluna, amb la roba groguenca esquinçada al joncar, estimarem l'oculta solitud, la tendresa velada, l'horitzó del cos nu de la dona. Vos falta la música del David. Mos falta la música del David. No Ah, t'adelantis. moment. I ja per donar-te les gràcies i per acomiadar-te, Bo. doncs estaria molt bé que fessis lluna d'estiu. No és que et vulgui fer fora, però és que veig que se m'han No, anat els temps. no, no, està bé. Amb els nervis que he passat, ja està bé. No saps l'estona que fa que estic aquí donant-li tombs. Llit o vaixell de fusta negra amb mascarons de proa. Sota la lluna que fa el ple s'ha desvetllat nua la dona. Ai, no t'adormis, timoner, al punt de les 12. El tallamar de la nau sap camins que no s'esborren. Si la vessada marca el rumb, s'encresparan el vent les ones. Si l'abraçada dura molt, naufragarem prop de la costa.
Sota la gran lluna d'estiu farem volar tota la roba. Amor, l'estelada deixarà en tu un blanc pètal de magnòlia. Ai, no t'adormis, timoner, al punt de les 12. No t'adormis, timoner, al punt de les 12. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu per convidar-me. Ja està, i a partir d'ara, lo del live ja, que vagi a tota marxa. Gràcies a tothom per ser-hi i per la iniciativa aquesta magnífica. Eh? Ai, fins després. Fins després. Adéu, gràcies. Et segueixo. I ara, sisplau, bueno, m'agradaria ara convidar el David Prades, el pianista i compositor. I sisplau, David, digue'm una coseta aquí, digue'm una coseta per a que et pugui convidar a entrar. I així se m'ha anat el temps, ens queden no res, 7 minuts. Què tal, Eduard? David, David. No et veig. Digue'm una coseta. Bueno, vaig mirant, aviam si surt. I mentrestant... Aquí, David, ja et tinc. Ja et tinc. Aviam, estem esperant per a que es connecti. 3, 2, 1, passa un helicòpter, no sé si el sentiu. Hola, què tal? Hola, què tal, David Prades? Quina il·lusió. David Prades, un gran amic i un gran pianista. I, bueno, no sé si mos en recordarem o si ho podrem fer quadrar, però m'agradaria... Bueno, m'agradaria fer-ne unes quantes. M'agradaria començar per golfa. I anem fent. Vale. Sí? Vinga, som-hi. Vinga. La golfa és un món clos i encantat, on impera nit i dia un tremolós silenci fet d'acords que els infants amb la vara dels somnis vinen. La negra torradora de cafè, els esglaons de l'escala de fusta, les fràgils teranyines, la corriola de puixuda corda i alta i greu la teulada amb el fum de les vides. Són les darreres notes d'una llunyana i fosca melodia. Tot que guspiregen els ulls cansats de l'home adult. Moïrina. Una cançó secreta en llavis i vellada d'argila. Els pisos, ordenats sèriament amb exactes espais de neta orínia, a la golfa esdevenen, fent l'ombra de color, lent desgavell, polsosa fantasia. Carta de rodes del partit, la balcó patrista, les peces del mecano i la pilota de goma mal partida en dos bocins irregulars. Secreta cançó, llunyana i fosca melodia. Què tal? No sé si ho heu sentit bé, si se sentia. Jo et sentia molt bé i, clar, anava... Sí, sí. Uau, quins records. Uf, sí. Ui, ens queda no res. Vamos, vamos. Què vols fer? Només ens queda 4 minuts, doncs anem directament a Olor de Menta, que no me la vull deixar. Perdoneu. Tinc un poema mite del Jordi, que és un poema que parla de moltes coses, però sobretot... Parla del moment en què t'adones de que no ets immortal. És una cosa que ho pots saber des de petit, però fins que no tens més de 40 anys no te n'adones de veritat. I, de fet, crec que ha de ser així, que no te n'has d'adonar fins després, que hi ha d'haver una època de la teva vida que t'has de creure que ets immortal, si no, no podries empènyer endavant. Es titula Olor de menta.
remotes veus de nens que juguen a l'era fosca de l'oblit. Creixien d'àvies i malves en un racó del breu jardí. I un verd esmai, prop d'una casa, duia records d'un altre estiu. Assolàvem la conversa amb els reflexos esveïts d'un temps que encara llampornava la memòria subtil. I un cel rogent es reflectia a les pupil·les de l'amic. Quan s'apagaren les rialles, les veus, els jocs dels fills petits, vàrem callar una llarga estona, les mans vençudes al pedrís. La solitud ara ens punyia i s'acostava greu la nit. Els nostres dits guarden encara olor de menta del jardí. I fins aquí, moltíssimes gràcies, David. Això ha sigut una experiència. Tornarem. Gràcies a tothom que s'ha connectat. Veig aquí moltíssima gent. Gràcies, Júlia Fernández. Júlia Fernández, Rosa Messalles. Teisa, la musa. Mil petons. David, moltíssimes gràcies. A tu, per favor. Pel teu ari, per tot i a tots. Merci. Andy. Molt bé. Molt bé. Adéu, xato. No sé si t'ajuda tant jo o com va això. Adéu. I ara ja només per acomiadar-me i per donar pas al següent al següent recital que el fa el Carles Gené i diu poesies de Vidal Vidal. Només us cal anar a la pàgina de ilerdanvideas.com/desdecasafest i des d'allí podeu entrar al directe. Aquest vídeo es gravarà i es penjarà després i el podreu veure si algú se l'ha perdut. Si algú s'ha perdut aquest meravellós vídeo, aquest meravellós matí de diumenge. Gràcies, gràcies a tots i visca la poesia!